Hola, bon dia. Avui realitzarem una classe de Hatha Yoga i de Kundalini, una mescla de les dues. Amb Kundalini realitzarem la purificació del ser i amb Hatha ens prepararem per poder fer aquesta crida. Així que comencem relaxant-nos i entrant en un estat profund de la meditació. Per fer-ho, tanquem els ulls i comencem a enfocar-nos cap a l'interior i a observar la nostra respiració. Procurem respirar lent, llarg i profund. Juntem les mans davant del cor. Sent les mans com toquen la zona del cor i posa-li atenció i respira lent i profund. Posa la teva atenció en sentir la calor o el tacte de les teves mans en el cor i respira lent i profund. Cada cop més lent i profund. Ara observa si en tu hi ha algunes emocions, sensacions que estan atrapades en tu. I a través de la respiració ves-les afluixant, alliberant. I respira cada cop més lent i profund. Ves ajudant-te a alliberar tensions, a alliberar sentiments i emocions, per portar-te cap a un estat de calma i en què la teva ment està connectada al present, aquí i ara. Continua col·locant l'atenció en la zona del teu cor. I a mesura que vagis aconseguint alliberar les tensions i les emocions, ves-te connectant o visualitzant, invocant la gratitud. Comença a agrair tot el que hi ha en la teva vida per començar a sentir gratitud. Per ajudar-nos, cantarem el mantra A-U-M, que farem vibrar en els 3 centres del nostre cos. Comencem per la panxa i fem el mantra A. Inhalem. Ara fem el mantra U. Inhalem.
altre. Respirem lent i profund. Farem 3 vegades el mantra OM. Inhalem profund. Passarem per aquests 3 sons. Inhalo. Baixem les mans als genolls i respirem lent i profund. Comencem a moure el cos, deixa caure la barbeta cap avall i comença a moure el cap cap a un cantó i cap a l'altre. Cada vegada més enllà. Vas fent mitja lluna en un sentit, mitja lluna cap a l'altre sentit. Sent les sensacions que et provoca el moviment en el coll i ajuda't a anar-te alliberant. Farem el moviment i trec el pit endavant inhalant, exhalo, contraic l'esquena enrere, inhalo endavant, exhalo enrere.
Faro un moviment traient el pit i pujo cap amunt el pit i la esquena. Exhalo i baixo aire. Inhalo pujant els ombros amunt. Exhalo i baixo cap avall, girant el cos amb la mà dreta cap a la coixa esquerra i enrere. Tornant, vaig cap a l'altre cantó. Noto la torsió de tota l'esquena. Surto de la posició, tirant-me cap endavant i em poso a 4 grapes. Inhalo, aixecant el cap amunt i corbant l'esquena avall. Exhalo, corbant l'esquena cap amunt. Combino la respiració amb el moviment. Les mans en el terra, també apoyo els dits del peu i aixeco cap amunt la cadera. Formant una muntanya, pressiono els talons cap a la terra. Mentre pressiono els talons cap a la terra, aixeco una cama, la cama esquerra cap amunt i l'estiro. Intercanvio i canvio a l'altra cama. Torno a baixar i baixo fins a la terra, apoyant tot el pit a terra. Apreto el cul i les cames, vaig a fer la cobra, inhalant. Aguanta aquí, cobra. Pujo cap amunt, flexionant les cames. Vaig cap enrere, a portar el cul cap als talons. Moc una mica el cos cap un cantó i cap a l'altre. Vaig incorporant-me a poc pujant el tronc del meu cos i començo a fer punys. Començo a girar les mans, els canells. Mentre faig això, obro els braços i respiro fent 6 respiracions cap amunt, pujant el cos amb les cames així. Retinc l'aire aquí dalt, continuo movent les mans. Exhalo baixant. Canvio el sentit de la rotació dels canells i pujo amunt. Retinc l'aire. Exhalo baixant amb 6. Baixo els braços, relaxo les mans. Entrellaço els dits darrere de l'esquena, darrere del cap i el coll. A l'exhalar, baixo fins a portar el front a terra. A l'inhalar, pujo cap amunt. Per un moviment, pujo cap amunt els braços i el cos i les cames. M'estiro aquí dalt, estiro, per portar les mans a darrere la cintura, darrere dels ronyons.
i apreto el cul i les cames corbant el cos enrere. Començo a fer respiració de foc. Inhalo, retinc l'aire, apreto l'anus. Obro els braços, potser que em maregis. Exhalo i porto l'esquena recta i els braços amunt. Exhalo cap avall. Extenc la cama esquerra cap al cantó. I m'agafo amb la mà esquerra al peu o la cama allà on arribo. Estiro la cama, respiro aquí en respiració de foc. Inhalo profund. Retinc l'aire i apreto l'anus. Exhalo, flexiono la cama per retornar-me i estiro la cama contrària. Si aquesta posició no et va bé, adapta't com puguis. A l'exhalar vaig a tocar-me el peu o la cama. Respiració de foc. Inhala profund. Retén l'aire i apreta l'anus. Exhala. Aixeca la cama i mantén-te amb la cadera i amb la cama estirada. Així cap al lateral. Posem la mà dreta sobre el genoll i la mà esquerra i el cos va cap al cantó dret. Nota com s'estira el lateral del cos. Respira lent i profund pel nas. Canvio l'altre cantó. Poso la mà esquerra sobre la cuixa esquerra. La mà dreta tomba cap al cantó esquerre per estirar el lateral del cos. Respiro lent i profund. Retorno exhalant. Mantinc les cames així flexionades. Entrellaço els dits, poso les mans darrere del cap. Inhalo amunt, exhalo avall. Respiració poderosa. Inhalo pel nas, exhalo per la boca.
Retén l'aire, apreta l'anus i melica endins. Projecta tot l'aire cap al cap. Exhala. Separa les cames, separant-les tant com et sigui possible. Gires les mans del revés, els dits de les mans miren cap a l'entrecuix. I notes que t'estiri l'avantbraç. Si no notes que t'estira l'avantbraç, avances les mans endavant. Treus la llengua. Mires el tercer ull. Inhales pel nas, exhales per la boca com un lleó o com una lleona. Sí. Buides tot el que hi ha en el teu estómac, emocions, sentiments forts i profuns d'acumulació d'aquests dies. I al mateix temps vas connectant amb el teu poder. Connecta amb la teva força animal interna. Profunda. Penúltima. Portes el cul cap als talons, encara que et costi. Juntes les mans al pit. Mantens la consciència i l'atenció cap al cor. I agraeixes el dia i el moment en el que et trobes. Gràcies, li dius gràcies a la vida. Gràcies a les teves cèl·lules, gràcies al teu cos, gràcies a la teva sang. Gràcies al teu cor que batega, gràcies a la teva ment. Gràcies a la teva intel·ligència. Gràcies a la teva presència. Gràcies a tot el que et rodeja. Gràcies a totes les persones, a les que estimes i a les que no també. Gràcies a tot el món. Gràcies a l'univers. Gràcies al sol, gràcies a la terra, gràcies a l'energia, gràcies a allò que tot ho permet, gràcies a aquest moment, a la música i a tot el que m'assisteix, gràcies a tot el que m'alimenta, gràcies a tot el que em cuida. Anem a la terra, posem les mans a la terra i vas a donar un petó a la terra. I agraeixes el sol en el que camines, el sol en el que vius. Poses el front a la terra i li dones les gràcies profundament des del cor a la terra, la teva mare terra. Des d'aquí extenc les cames i em mantinc en la posició de la taula. I d'aquí pots fer-ho amb dos moviments, movent les cames, o fas un salt. I vens fins aquí. Ho fem unes quantes vegades. I ens aixequem. Separa les cames tant com et sigui possible. Amb els dits dels peus mirant cap endavant. Aixeques el cos, si t'ho permet. Junta les mans juntes davant del pit.
Relaxa l'entrecuix, les cuixes, la cadera. Realitza respiració de foc. Mentre vas obrint els braços. I puges cap amunt a unir-se les mans. Flexiones els colzes fins que et queden les mans sobre la coroneta. Tombes el cos cap al cantó dret. Vas cap al centre. I vas cap al cantó contrari, el cantó esquerre. Retornes al mig. Inhala amunt. Retén l'aire, apreta el cul, apreta l'anus. Exhala obrint els braços. I baixes cap endavant. I vas el cap cap a la terra i les mans cap als peus. Col·loques la mà dreta en el terra i la mà esquerra puja cap amunt. I canvies a l'altre cantó. I ara comences a canviar el ritme que tu et vagi bé. Jo et recomano que sigui intens, però fes el que vulguis. Som-hi. Llavors, quan baixo, exhalo. Inhalo. Quan estic en la posició, inhalo. Per després a l'exhalar baixo. Ràpid i poderosament. Ara desplacem al centre, en comptes de baixar al mig, vas a tocar el peu contrari. És el mateix. Estàs aquí, exhala. Inhala, exhala cap a l'altre cantó. Inhala, exhala cap a l'altre cantó. Inhala, exhala cap a l'altre cantó. Inhala. I ara el teu ritme. Cap al mig amb les dues mans i apoya tot el pes en les mans com si volguessis aixecar-te, només amb les mans, i puges de puntetes si el cos t'ho permet. Aguanta amb els braços, amb les mans, aguanta, respiració de foc. Retorna a poc i surt de la posició, aixeca't cap amunt, sortim. Doncs ara començarem la crilla i per fer-ho la primera posició flexionem la cama de davant i la de darrere la mantenim estirada. Normalment quan fem aquesta posició, que és aquesta, no? Com la del guerrer, tenim els dits del peu tocant a terra. Per les llàmenes dels dits del peu. En aquest cas, la posició correcta per fer això és amb la part superior del pont, és a dir, amb la part superior del peu. Les ungles toquen al terra. Si veus que no ho pots fer, doncs fes-ho de l'altra manera. Ens juntarem les mans davant del pit,
col·locarem la mirada en el tercer ull, llavors inhalarem profund així i retenim l'aire. I aquí aguantem uns 8 segons i després tornem a baixar i ho anirem fent amb cicles de 3. És bastant intens, però és poca estona la que estem aixecats. Som-hi, ens col·loquem en la posició, tal com us he explicat, les mans en el pit. Inhalem amunt. Retén l'aire. Exhala i baixa. Fem una respiració. Inhala amunt. Exhala i baixa. Fem una respiració. Inhalem amunt. Mantén la cuixa molt forta. Exhala i baixa. Fem una inhalació i canviem a l'altra cama. Ara la que tinc a davant és la contrària. És exactament el mateix. Junto les mans davant del pit. Inhalo amunt. La cuixa ben forta. Exhalo avall. Fem una inhalació. I inhalem amunt. Exhalem avall, relaxa. Fem una respiració profunda. Inhalem amunt. Exhalem avall. Respirem. Inhalem amunt. Exhalem avall. Canviem de cama. Inhalem amunt. Exhalem avall. Relaxa't, inhala profund. Inhalem amunt. Exhalem avall, relaxa. Inhalem amunt. Exhala avall. Canviem de cama. Inhalem amunt. Exhala avall. Respira. Recorda mantenir forta la cuixa quan estàs elevada. Inhalem amunt. Exhalem avall. Fem l'última. Exhalem avall i sortim de la posició, ens relaxem. Ens col·loquem en flor de lotus, col·loquem les mans a la cadera, puja tot el pit amunt, puja també els ombros, estira la columna cap amunt, pots entrar una mica el melic endins, apretes el cul
mantén-te aquí respirant lent i profund. Això farà que pugis l'energia baixa dels 3 centres baixos cap amunt, cap al cor i al cap, activant la glàndula pineal i el 7è chakra i el del cor també. És una mica incòmoda la posició, respira lent i profund. Si t'és molt incòmode a flor de lotus, també ho podries fer sentat o assentada en una cadira. Col·loca la mirada en el tercer ull, la llengua entre les dents i el paladar, respira lent i profund. Mantén pressionat el melic cap endintre i el cul i els glutis cap amunt. Nota com això realitza una pressió Aquesta pressió que fem sobretot activa la glàndula pineal. Aguanta aquí la posició. Estem despertant l'energia Kundalini. Visualitza-la des del còccix, com va elevant-se a través de la respiració i la pressió dels bandes cap amunt. I relaxa't. Farem l'agafada de l'os. La mà esquerra està per sota amb el palmell mirant cap amunt, fa ganxo i la mà dreta enganxa amb la mà esquerra. I jalem, pressionem cap enfora amb els colzes. Doncs inhala profund. Exhala i treu tot l'aire. Amb força, exhala amb força. Suspèn la respiració. Apreta l'anus. Apreta el melic endins. Projecta tot l'aire, projecta tot cap amunt. Ara, inhala profund. Retén l'aire i torna a fer el mateix. Apreta l'anus, apreta el cul, apreta el melic endins i el plexe solar i pressiona perquè l'aire pugi cap al cap. I anirem fent aquest cicle de respiració. Aguanta aquí. Ara exhala tot l'aire. Apreta mulvan, apreta el melic endins, plexe solar, projecta l'energia Kundalini cap a dalt, visualitza-la, pujar a través de la columna fins al teu cap. Quan ja no puguis més, inhala profund. Retén l'aire, torna a apretar el cul, l'anus, melic, plexe solar. Pressiona perquè l'aire pugi cap al cap, nota la pressió en el cap. Aguanta uns 10 segons. Continua pressionant els colzes cap enfora. Quan ja no puguis més, exhala, treu tot l'aire com un canyó. Suspèn la respiració amb apnea. Torna a pressionar. Projecta tota l'energia cap a dalt. Quan tinguis la sensació de la necessitat de respirar, inhala profund. Pressiona un altre cop les bandes.
Obre les mans com si estessis apretant dues parets, l'esquena recta. Aquí inhalem profund, retenim l'aire i apretem un altre cop l'anus, el cul, el melic endins i plexe solar, tota la panxa cap endintre per pressionar l'aire, igual que hem fet abans, cap al cap. Aguanta aquí, 8-10 segons. Exhala. I ara torna a inhalar. Torna a retenir. Compta uns 10 segons fins que exhales una altra vegada. I vas fent aquest cicle de respiració. A poc a poc, si pots, vas aguantant més temps l'aire, fins a 20 segons. A poc a poc anem relaxant-nos i juntem les mans davant del pit. Pressiona fort les mans, que notis que les estàs pressionant, no cal que et facis mal. Només és la sensació d'estar apretant i de mantenir una pressió contínua. Col·loca la mirada en el tercer ull. I respira lent i profund amb gratitud, amb compassió. Desperta la gratitud agraint. Desperta la compassió observant els altres i comprenent-los. Desperta l'amor per tu mateixa i per tota la naturalesa i l'univers. Desperta l'alegria, enfocant-te i sentint la teva ànima, la teva nena interna. Desperta la pau en el teu interior, donant-te atenció completa. I respira totes aquestes emocions i sentiments d'una vibració agradable i alta. Ves caminant per elles, ves-les sentint ara una, ara l'altra o totes a la vegada.
sortint de la posició, traient la pressió a poc a poc. Donem una mica de moviment. I anem a estirar-nos per fer la relaxació final d'aquesta classe. En aquest cas, avui no guiaré la relaxació, simplement ens estirem i ens deixem caure en una relaxació molt profunda i intensa, tant com ens sigui possible. Escolta la música que ja està feta i preparada perquè t'entri en un estat molt profund de la consciència.